Mauthausen. Aquí van portar tots els espanyols republicans per matar-los. Fa fred, eh? Una piscina nazi. Hòstia, quina persona. Armenios. Van matar 6.502 republicans. Aquí estan tots els que van matar de diferents països. Tots els barracons. Per què vol dir el bordell? Ah, que feien... Què vol dir el bordell, Miquel? Ah, que era un bar, això. Sí, era la cantina, t'estic dient, era el restaurant. I la parte izquierda, el bordel, vol dir. Aquí era on dormien aquesta gent. Aquí era on dormien. Van morir en total 6.000 i pico, no sé què, republicans. En aquests barracons dormien hasta 2.000 persones, tots aixafats uns als altres. I quan anaven al lavabo s'anaven morint entre ells, s'encomanaven, agafaven la desintèria o agafaven còlic i se'l anaven encomanant uns als altres i es morien. Els obligaven a dormir un al costat de l'altre perquè capiguessin 2.000 persones i dormien aquí sense llits i sense res.
soviéticos que eran deportados a Mauthausen para ser asesinados. Amb aquest rodillo aplanaven les carrers, aplanaven la terra, i a més de fer servir cavalls o animals, feien servir els homes perquè aplanessin el terra per fer camins o el que fes falta. Aquí se van escapar 500 russos i li diuen la matança del conejo perquè solament van sobreviure 11 dels 500 russos que es van escapar d'aquí, que tots eren soldats i oficials russos, i els van matar tots. Tots els que van morir. Aquesta gent va morir pels nazis. Són les càmeres de gas. Les càmeres de gas. Línies republicanes. I que lligaven dels mans i peus o què?
Ui. Ui. Com estàs, Bailet?